Aquest dissabte a la plaça Sant Corneli s'ha omplert per celebrar una festa en motiu del Dia Mundial de la Salut. La setmana ha estat plena de xerrades de conscienciació sobre la importància de donar vida saludable, fomentant hàbits com el consum de fruites i verdures o la importància de l'esport. Entitats públiques com l'Institut Català de la Salut o el Complex Esportiu Municipal han col·laborat en aquest dia mitjançant activitats i paradetes informatives. Altres associacions del poble, com Alcohòlics Anònims, Onco Vallès Baix Montseny o Amics d'en Biel, han posat el seu gra de sorra en aquesta jornada. La Noelia Cortés, mare d'en Biel, ens explica quin és el projecte en el qual l'associació s'està volcant. La primera gala benèfica que farem aquí a Cardedeu és un projecte que és bastant gran, que és recaudar cèntims per al Palaix. És un nen de 13 anys que, a conseqüència del virus del sarampió, s'ha quedat en estat vegetatiu i necessita fer una reforma bastant gran a casa seva. Mentre a la plaça Sant Corneli se celebrava aquesta festa, al Museu del Poble s'organitzava una activitat per conèixer les propietats dels llegums. En aquesta activitat han col·laborat l'Espai Cultural i Gastronòmic Tarambana, Cal Cerdà i Pep Salceta, cuiner del Vallès Oriental, que treballa des de fa anys en la recuperació i la conservació de varietats vegetals i tradicionals del Vallès. A més del tastet de llegums, el cuiner vallesà ha donat alguns consells sobre aquest fruit.